Bones, en aquest vídeo el que pretenc és que entengueu el concepte d'apurador, vale? Que és una utilitat que normalment tots els IDEs tenen integrada per ajudar i facilitar la tasca de la programació, i concretament ho farem feina en la nostra IDE IntelliJ. Vale? Per tant, és una utilitat integrada a la majoria dels IDEs que facilita al programador poder fer el seguiment d'un programa i saber què és el que s'està passant en aquest. Vale. En resum, què és? Permet veure les butxes d'un programa a un moment donat, permetent inspeccionar valors de les variables, objectes, seqüència, etc. Passes per fer una depuració. Vale. Primer de tot, establir punts d'aturada, breakpoints. Indiquem on volen que el programa s'aturi per poder inspeccionar. D'acord? Per tant, aquí podeu veure un exemple de programat concretament en el metadomain. Aquí hi ha una sèrie d'instruccions dins el metadomain. I es veu on són aquests puntets vermells que estan activats aquí. Per tant, què vol dir això? Bueno, clicant a les diferents línies, insertam o eliminam el breakpoint, i en aquest cas vol dir que primer s'executaria aquesta instrucció, llavors s'executaria aquesta segona instrucció, i llavors s'aturaria aquí per poder veure què és que està passant dins el nostre programa. D'acord? Per tant, són punts d'aturada que ens permet analitzar quina és la situació de les variables. Vale? Com engeguem el programa en mode depuració? D'acord? Vale? Nosaltres sabem executar el programa directament, en mode execució, i quan l'hem d'executar en mode depuració perquè tinguin efecte els breakpoints, vale? Ho hem de fer mitjançant aquest botonet d'aquí, vale? A la utilitat veig aquest botó que és com un insecte, un bug, vale? Pues, d'aquí ve la paraula debugger, vale? per executar en mode depuració, quan executem el programa, ho hem de fer mitjançant aquest botonet, no en subplay, per defecte. Vale. Com podem navegar en el mode de depuració, vale? I inspeccionar les variables? Vale? Hi ha diferents maneres per llavors poder fer el seguiment de què és el que està passant a dins. Vale? Un mode d'elles pas a pas, per tant, què vol dir? Jo he posat un breakpoint aquí i seguidament passa a passa, vale? I tenim diferents maneres. Vale? Per tant, passa fora. Què significa? Vale. Bé, primer de tot, si volem fer un pas cap a fora, vale, simplement hem de clicar aquest botonet. Estem aturat, el programa està aturat a un punt, vale, està aturat a un punt, i volem fer un següent pas cap a fora. Què vol dir això? Que no entri dins el joc d'instruccions dels diferents mètodes. Vale, d'acord, per tant, què vol dir això? Si jo tinc un breakpoint aquí i ara fes un pas a fora, vale, un pas a fora, el que faria, el següent pas quin seria? Bueno, pues, fins aquí, en aquesta següent instrucció, se posaria aquí, i així. D'acord, per tant, què vull dir amb això? Que el pas no ha estat anar en el mètode inici joc i seguir una a una les diferents instruccions del mètode inici joc, sinó que el pas se refereix en el mètode main, no en detall. D'acord? Existeix la possibilitat que ens interessa entrar i depurar els mètodes que se van cridant dins inici joc. Per tant, seria pas a dins. D'acord? Per tant, amb aquest botonet d'aquí, d'acord? Vale. Si jo fes un pas de dins, què vol dir si me trobes aquí? S'aniria en el joc d'instruccions del mètode d'inici joc i passaria el mateix, pas a pas. D'acord? Molt bé. Fins al següent breakpoint. Vale. Per tant, m'interessa. Vale. M'he aturat aquí. Analís, inspeccions les variables. Vale. Veus aquestes finestretes d'aquí? Veus aquí? On sortirà? Quan mos posam en mode debugger, engega una finestreta, allà on podem veure les diferents opcions i els elements de navegació que tenim. D'acord? Vale. En aquest cas, si vos hi fixeu, les meves variables, vale, variables estàtiques, que això ho podria desplegar, els arguments que se passen, 3 i 6, i en aquest cas, assistència i joc,
que també se podria desplegar per veure les següents propietats. D'acord, per tant, fins al següent breakpoint, què voldria dir? Vale, m'he trobat aquí, m'he aturat aquí, inspeccionat, i vull seguir executant fins que arribi aquí, o aquí, el següent. D'acord, per tant, com ho faríem? Bueno, pues, mitjançant aquest botonet. Vale, mitjançant aquest botonet, el que fa és, de qualsevol manera, el següent breakpoint. També tenim una opció interessant per facilitar el maneig i el seguiment del nostre programa, que és, de qualsevol manera, emmudir els breakpoints. Vale, emmudir els breakpoints. Vale, de qualsevol manera, què vol dir això? Que de qualsevol manera, si fem una següent passa, no s'aturien els breakpoints, simplement l'execució normal. D'acord? Per tant, com ho faríem en això? Vale, per emmudir els breakpoints, veig aquest botonet d'aquí. Vale, hem de clicar aquí, com que dic. I si vols fixar, els breakpoints s'han posat en blanc. Per tant, vol dir, ells són, però en aquest moment no tindran efecte i jo podré seguir, seguir fent l'execució i de qualsevol manera podria simular que és un com si s'executar de manera normal. D'acord? Espero que hagueu entès que és un depurador d'exiders i concretament la facilitat que proporcionen els programadors a l'hora de veure com se comporta un programa. Gràcies.